significa un compromís molt important. Com t'ho diria, jo crec que tots junts podem moure muntanyes. Ens sentim part d'un equip molt especial. Para nosotros es una gran oportunidad de ser solidarios y participar en una iniciativa de muchísimo valor social. És una satisfacció col·laborar com a voluntaris per aconseguir milers de somriures. Amb els nens ens ho passem molt bé i ajudem a molta gent. Formar parte del Banco de Alimentos representa una oportunidad para compartir valores de deberes ciudadanos, como es el ayudar a la gente que lo necesita. Per nosaltres significa que entre tots podem fer que les coses canviïn. Para nosotros es una auténtica experiencia el poder trabajar en equipo. Que sin pretenderlo, recibimos tanto a cambio simplemente con las caras y muestras de agradecimiento. És una tasca solidària pels que més ho necessiten. És una ocasió per ajudar els altres mentre passes una bona estona.